Hola, sóc el Xavi Jo soc l'Ala i jo el Marc. i anem a fer el treball del videomat. Bueno, avui mesurarem la pista de futbol sala. Cal dir que una pista de futbol sala normal fa 40 per 20, 40 de llarg per 20 d'ample, i, bueno, i aquesta fa 12 per 8. Per tant, aquesta pista no és reglamentària. En futbol sala juguen 4 més el porter i són 4 parts de 10 metres. I ara anem a mesurar la porteria. Cal dir també que una porteria normal fa 3 per 2, 3 d'ample per 2 d'alçada, i anem a mesurar aquesta com fa. D'alçada està bé, fa 2 metres. Aquesta fa 3 metres. Correcte. El punt de penalti fins la porteria fa 7 metres.